Al mercat de plaça de Maó s'ha instal·lat aquesta màquina que converteix els botlles de plàstic en ecopunts i aquests es transformen en descomptes a les parades del claustre. Després, un gestor especialitzat garanteix que els residus es reciclin bé. Que tu puguis tornar aquest material a una màquina que després se tornarà a reutilitzar i la matèria prima pues, entra dins un circuit que en el carrer o en el ambient no hi fa res més que contaminar. Reduxo, els creadors, són una empresa que ja treballa a Alemanya, Noruega, Itàlia i ara Menorca. A part del mercat, també en posaran altres supermercats de l'illa, com la cooperativa Sant Crispí. Reducir, recoger, reciclar en els mateixos sitios. Creiem que té una funció educativa molt interessant, molt més propera, i per tant nosaltres el que fem és assumir els costos. La instal·lació és una de les accions del nou pla de gestió de residus del mercat del claustre, que, com tota activitat comercial, genera un gran nombre de residus. Del total de les parades, un 76,5% generen paper i cartró, un 58,8% envasos lleugers i un 41,2% matèria orgànica. Per això van ampliant les accions. És que ens hem donat d'alta com a productors de residus i gestors de residus. Hem creat una àrea dins el mercat, dins la zona interna dels placers, que li diem ARS, que és àrea de recollida selectiva. També posaran en marxa una màquina compactadora i crearan una petita deixalleria de proximitat al mercat.